L'ocell de paper és un conte pels primers lectors. I també pels pares que li explicaran als seus fills. La protagonista de l'ocell de paper és l'Ona. Qui és l'Ona? L'Ona és una nena que té 6 anys i el que més anhela en aquest món és tindre un ocell de colors. El fet de ser mares ens ha ajudat a l'hora d'il·lustrar el conte. Sí, hem creat unes il·lustracions amb tendresa I uns colors vius, com els agraden als nens. L'ocell de paper ens parla del valor de l'esforç i de la perseverança per aconseguir allò que més desitgem. però també de la llibertat d'allò que més estimem.